Mollerussa va acollir aquest dissabte la disputa de la tercera edició del Rally de Terra Pla d'Urgell, puntuable per al Campionat de Catalunya, Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra, l'Open de Catalunya de Ral·lis Sprint de Terra i pel Volant RAC. Organitzat per l'escuderia Mollerussa, el rally va comptar amb 31 participants inscrits, que havien de recórrer un total de 142 quilòmetres, 63 dels quals cronometrats. El rally es composava de dos trams, a Serra i Pelagalls, els quals els vehicles havien de fer fins a 3 passades. Nani Roma i Pilar Barceló al volant del seu Mitsubishi Colt van tornar a guanyar una emocionantíssima prova, amb un temps final de 41 minuts i 58 segons. Roma es va endur el triomf després de ser el més regular d'un rally en què van anar caient algun dels seus màxims rivals, com ara la parella formada per Joan Vinyes i Jordi Mercader, que van sortir de la carretera amb el seu Subaru Impreza quan anaven primers. Roma va marcar 2 escratx en la segona i tercera passada per la Serra. Resant amb esquerra 6, per resant pel mig i dreta 7, 80. Resant i resant amb esquerra 5, final poc per dins. Per dreta 5 més cruiser, dreta 5 més cruiser, poc per dins. Per esquerra 4 menys, sacrifica i dreta 3, poc interior. Les principals dificultats al líder les hi va posar el pilot peruà Ramon Ferreiros, un habitual del certamen de terra estatal que anava acompanyat per Diego Vallejo. Ferreiros va fer segon al volant del seu Ford Fiesta a tan sols 2 segons de Roma i aquí va poder arribar a superar en 3 dels 6 trams cronometrats, les 3 passades per Pelagalls. És per això que el pilot català donava molt valor a una victòria tan disputada. Un tram 1. I una cursa difícil, molt estreta, molt tècnica. Realment ha estat complicat, el pilot peruà ha corregut molt bé. Corre molt, realment. Està bé, però penso que està bé. Per mi em va molt bé que hi hagi gent ràpida perquè et fa en el màxim a trobar els límits del cotxe, els teus límits, i penso que està molt bé. I bueno, bé, ha anat bé. Ferreiros, que es va mostrar encantat de córrer a Catalunya, va lamentar, però, alguns petits problemes durant la cursa que encara li haguessin pogut donar més opcions de victòria. Van completar el podi Josep Maria Membrado i Josep Ramon Ribolleda, que amb el seu Mitsubishi Evo 10 van acabar tercers a la general, però segons del campionat català, perquè Ferreiros no hi competeix. Una posició que la parella catalana ja hauria signat abans de començar la cursa. Tant el Nani com en Ferreiros, el Nani un Dakarí, en Ferreiros un mundialero, fa molts anys que estan aquí. Però bueno, jo content al màxim, poder arribar a tercer. Ha tingut problemes en Vinyes, han tingut problemes els altres, però bueno, nosaltres hem estat a l'escolta a veure què és el que passava, hem anat fent, hem tingut petits problemes, però bueno, arribar aquí tercers i segons del català, els punts per nosaltres, perfecte. Sí, nosaltres era un ratlli per posar-nos una mica punt a la terra, perquè no és el nostre, nosaltres som més d'asfalt, però bueno, ens ha anat molt bé, penso, bueno, nosaltres ja no comptàvem estar amb ells ni de sombra, eh? Fer el nostre ratlli, agafar mans, disfrutar i passar-nos-ho bé, però és que a més se'ns ha presentat l'oportunitat i hem estat aquí, hem arribat tercers, és el millor que hem pogut fer. A la general, Nani Roma n'és el líder indiscutible després de sumar 2 victòries en els 2 primers ral·lis de terra de la temporada. En 2 rodes motrius, la victòria va ser pel Peugeot 207 RC de Roberto Ballesteros i Ainhoa Sarasua, amb un temps de 47 minuts i 39 segons, 9ens classificats de la general del rally. La verdad que afrontamos esta prueba como una manera de hacer kilómetros de cara a la nueva o a la próxima prueba de la Twingo que tenemos en mayo y creíamos que era una buena oportunidad, además de probar kilómetros otra vez en tierra, que desde el año pasado, de octubre, quiero recordar que no nos subíamos en el coche y la verdad que nos hemos sentido muy bien, muy cómodos, el coche se ha comportado genial, los neumáticos perfectos y la verdad que muy bien. Pel que fa a l'Open de Terra, la victòria va ser en aquesta ocasió per la parella formada per Jordi Montero i Jordi Guallar, que conduint un Peugeot 206 1.6 XS van completar el ral·li amb un temps de 54 minuts i 57 segons. Montero reclamava al final de la cursa més participació dels pilots a l'Open. Bueno, ha sigut el nostre debut a la terra. Primer, pues, acostumar-te molt al grip de l'asfalt i de la terra, que costa molt venint de l'asfalt, i ens ha costat agafar el ritme. Hem millorat molt a la segona passada, hem baixat molt els temps i intentar millorar tot el que hem pogut. Llàstima ara l'última passada que ens ha plogut i hem aixecat una mica el peu
per no arriscar. Ha sigut una adaptació al cotxe, que no havíem provat mai aquest cotxe, a la terra, que no havíem fet mai terra, i bueno, hem intentat fer una progressió. Podíem haver sortit i córrer una mica més al primer bucle, però hem preferit conservar i apretar a partir de llavors. I a veure si s'anima la gent a venir a l'Open, que és molt important, és un esforç de la federació de cara a potenciar els ral·lis de terra i és molt important que la gent participi a l'Open. El Ral·li Pla d'Urgell s'estrenava aquesta temporada al Volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa. Aquesta copa de promoció mixta del RAC i que es disputa al volant d'un Peugeot 107 va comptar amb 12 equips inscrits, entre ells l'actual subcampió Jordi Salinas, el quart classificat de l'any passat Marc Llobera, o d'altres habituals com Jordi Rodríguez, Joel Guerrero o Carles Duran. Precisament Joel Guerrero i Xavier Carulla van ser els millors en la seva categoria, arribant a meta amb un temps de 50 minuts i 57 segons i després de guanyar en 4 dels 6 trams cronometrats. Bueno, la veritat és que sobre la terra és on ens dominem millor. Sempre ens ha agradat més la terra que l'asfalt. Sabíem que aniríem ràpids, però altra gent del volant, realment tota la joventut aquesta que pugem molt fort, tots corren molt. Des de primera hora al matí ens han sentit molt còmodes, hem agafat una distància amb en Jordi i bueno, el nostre objectiu era continuar aguantant aquesta distància i, bueno, i si apretava una mica, doncs nosaltres podem apretar una mica més. Però bueno, l'objectiu era acabar com fos, però bueno, ja sabeu com és el ratllis, no? Pot passar qualsevol cosa com hem vist avui, però molt contents. Els dos trams restants van ser per l'equip format per Jordi Salinas i Òscar González, subcampions l'any passat i que van quedar a només 6 segons del líder. El primer lloc era complicat, el rival o la referència avui era en Joel Guerrero, un nano molt ràpid en la terra, i veníem aquí una miqueta sense una pretemporada, sense molts entrenos entre el copilot i jo, se sapigué on podíem estar. Molt contents. Segona posició, contentíssims. Això, una miqueta, la diferència venien sent 3, 5, 2, estàvem bastant a prop. Però fins a un tram que hem comès un error en un cruce, ens hem passat i a partir d'aquí ens ha fotut 13, 14, a partir d'aquí ja s'ha fet la diferència molt gran i ja hem dit, bueno, anem a aguantar la segona posició, que és molt bona. És molt bona una segona posició en el primer dia, la primera cursa, en terra, que no és la nostra especialitat preferida, i bueno, molt bé, molt contents. I ja una mica més lluny, a 54 segons, va quedar la parella formada per Miquel Prat i Marc Migueles, que van completar el podi d'aquesta categoria. Hem patit, perquè allà al primer tram ens hem sortit, al principi vull recuperar, costava molt, corria molt a davant. L'objectiu que venia a fer aquí era un tercer, perquè els dos de davant van molt ràpid a la terra, campionat sense carreres, no es pot jugar a xafar el tot aquí. I anirem evolucionant, treballant-ho i a veure, he tingut dues sortides, segon tram un altre cop, hem sortit una mica, però bueno, bé, molt content d'haver fet tercer, la veritat. El Volant RAC consta de 7 proves més, 3 de les quals sobre terra i les altres 4 sobre asfalt. Recordem que la propera prova del Campionat de Catalunya de Ral·lis serà el Ral·li Ciutat d'Igualada, que es disputarà el proper 5 de maig.